Dictia Foundation és una fundació que treballa pels drets de la infància, això és fonamental, i a partir d'aquí ho fem també amb altres organitzacions. La nostra funció és molt bàsica, és, primer de tot, poder donar formació a tots els professionals que treballen amb nois i noies, amb aquelles organitzacions que tenen nois i noies dintre dels seus espais i que estan convivint amb ells, tant maristes com no maristes. I a partir d'aquí també volem donar formació més enllà dels espais educatius curriculars, sinó a qualsevol altre espai que puguem conèixer on hi ha nois i noies. Dictia Foundation, a més, vol poder assessorar a totes aquelles institucions que necessitin ajuda amb com començar a tenir una política i, si ja la tenen, com donar passos per anar madurant en aquest camí. Que això vol dir, doncs, per exemple, integrar la política en un sistema de qualitat per poder ser auditats i, en l'últim dels casos, poder ser certificats.